al programa Agronatura. Aquesta setmana hem assistit a la Fira Agrícola de Guadassuar, que enguany ha complit el seu 26 aniversari. Una fira en la qual han participat diferents negocis del sector agrícola i artesanal, així com diferents associacions. També els contarem les impressions dels alumnes del Col·legi Carmen Picó d'Alzira en una activitat celebrada per cuidar la natura a la muntanyeta de Sant Salvador. A més, els mostrarem la visita del secretari autonòmic d'Agricultura, Francisco Rodríguez Mulero, a les instal·lacions de Guadacop, amb l'objectiu de conèixer l'estructura i el seu funcionament. Comencem! Com cada setmana, al nostre programa Agronatura ens agrada descobrir totes aquelles iniciatives que fan que la nostra muntanya, els nostres espais mediambientals es conserven i es cuiden. Tornem a estar en aquesta ocasió i a comptar amb Pep Carreras, el regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alzira. Pep, bon dia. Hola, bon dia. Conta'ns, estem ara en la muntanyeta d'Alzira. Conta'ns un poc quina iniciativa està duent-se a terme ací i amb quin objectiu. Bé, com te vas dir el programa passat, estem anant per els territoris, per aquests espais que volem posar-los en valor i volem que els col·legis, sobretot la població escolar, valore i tinga en compte en el seu imaginari positiu. I ara estem en la muntanyeta de Sant Salvador i la campanya es diu Muntaneta, perquè el que se trata és de reivindicar la neteja, perquè és una muntanya, és un espai molt visitat, i bueno, n'hi ha ciutadans algo descuidats que se deixen deixalles, se deixen algo de basura, i aleshores els xiquets que venen arrepleguen aquesta basura, reconvertint un poc les males pràctiques dels adults, i de lo que se trata és de conscienciar. Per això lo de muntaneta, no? De conscienciar de que la muntanyeta, en aquest cas de Sant Salvador, té que estar neta i que també ens dona l'opció de plantejar el projecte que hem iniciat ja de considerar la muntanyeta com a parc forestal, a tindre en compte, i estem mirant a veure les condicions per les quals recuperem tota la flora, tot el tema d'arbratge, tot el tema de paisatge, que això del canvi climàtic ens ha produït que la part de la Solana, la part de l'Ombria està millor, però la part de la Solana tinga més dificultat a l'hora de refer-se i a l'hora de plantar-se ressequen molts arbres per falta de matèria orgànica, perquè n'hi ha un desgast de la terra, una erosió, millor dit, molt forta. En aquest sentit, cridem l'atenció de que entre tots tenim que recuperar la muntanyeta a través de campanyes com aquesta, i comptem en una associació que es diu Interpreta i Natura, que van portant als col·legis que volen vindre, i han passat un munt de col·legis, i avui és l'últim. Avui està el Col·legi Carmen Picó, d'Educació Especial, i avui és l'últim, i bueno, hem pillat el programa en l'últim estat, d'alguna manera és la cloenda d'esta campanya. Aquesta campanya tinc que recordar que en tota la legislatura ja hem anat a la Casella en el mateix sentit, hem anat a la Murta, i bueno, anem visitant, suposa que la propera campanya serà en el riu, el que hi ha altres programes estem dient, i de lo que tracta és d'anar posant en valor aquests espais naturals que els alzirenses que vivim a Alzira i la part de la comarca té que tindre en consideració. I s'ha de mantenir així, perquè només fa falta que ens girem una miqueta per contemplar aquestes vistes espectaculars i el seu entorn, rodejats d'arbres, rodejats de naturalea. És important conscienciar, en aquest cas amb aquesta iniciativa d'Units per la Muntaneta, als joves i als adults, estudiants, per a que ho mantinguen així. Això és el sentit d'aquestes campanyes que estan fent, és a dir, com a regidor de Medi Ambient, el primer que me vas plantejar, a banda de fer la gestió que toca, era conscienciar a les noves generacions de que valoraren.
Pensem que aquest tipus d'activitats, sobretot per als menuts de tipus teatralitzat, fa que passen un bon dia en el medi ambient i pensem que aquest dia no se'ls va oblidar. I en aquest sentit treballem per a que sigui un dia molt agradable i que tot el món disfrute i gaudi. I a més, els nanos ho passen molt bé perquè tot el que sigui així de classe, de veritat, gaudixen molt. Ho disfruten molt. Ho disfruten molt, claro. Iniciatives com esta, avui així la muntanyeta de Sant Salvador, la Casella, la Murta, imagine que, com dius, la pròxima pot ser al riu, però aquesta iniciativa s'ha de mantenir i ha de seguir precisament per això, per mantenir els nostres espais. Sí, nosaltres la nostra política és recuperar els espais naturals. Alguns estaven en males condicions, sobretot els públics. I bueno, el proper dia ja vos dic que ja crec que anarem, no recorde, però suposa que en els propers programes ja podrem anar a veure el mirador que estem acabant, que serà un altre espai que abans estava molt degenerat, que el malecó se parlava com una cosa molt lamentable. Va ser un dels millors jocs d'Alzira i això podrà ser factible abans de falles. En aquest sentit, pense que el proper programa o l'altre... El proper programa crec que serà el dia dels arbres, que serà el 10 de febrer, que ho farem en el riu, després d'una actuació de la Confederació Hidrogràfica, i també n'hi haurà escolars i també se veurà tot el treball de participació d'escolars recuperant, restant la canya que ho hem fet nosaltres i ara replantant en bord de ribera. Aquí això és el projecte. Seguirem descobrint aquests projectes que ens comentes, Pep, però ara en concret, com ja que estem així, anem a aprofitar per conèixer a aquests alumnes que estan participant en aquesta activitat d'Units per la Muntaneta, als seus professors i també a les persones que porten endavant l'activitat. Et pareix, Pep? Anem a conèixer-ho? Sí, anem a conèixer, vos presenta Paco Camarasa, que és el que està portant tot el tema de l'associació Interprete Natura i els professors que vulguin parlar i els alumnes que vosaltres considereu. Doncs anem allà, anem a conèixer-ho. Doncs Pep, anem a seguir. Abans de seguir l'entrevista, no vull perdre l'oportunitat de presentar-te unes persones, sobretot una dona que li diuen Maria, la seva filla Vicky, que són un exemple de ciutadania, que venen totes les setmanes a regar els arbres, en estiu venen 2 i 3 voltes a la setmana, i que... Col·laboren també mantenint aquesta zona, imagina. Sí, no col·laboren, que ja voldríem nosaltres tindre una dotzena d'aquestes persones perquè tindríem el problema de la falta d'aigua solventat. Jo voldria que es preguntares quina és la seva motivació per vindre, que ja sabem quina és, però la veritat és que volem, des de l'Ajuntament, donar-los un reconeixement molt clar per al seu valor mediambiental. Doncs anem a conèixer-les. Me les presentes i així jo les conec. Maria i Vicky. Hola, què tal? Conteu-me, ja ens ha contat un poc Pep, vaig a ficar-me per ací. Sí, perquè me da los ojos. I voldria que me comentàreu un poc de quina manera participeu vosaltres en la conservació d'aquest espai natural. Bueno, pues nosotros ya hace lo menos 10 o 11 años que venimos a la montaña a pasear y estamos viendo la degradación que hay. Cada día menos pinos, los pinos están enfermos, sin podar, y después plantan, todos los años vienen los niños, plantan, pero no vuelven. Y los pinos se mueren. Hasta que un día yo me rinché y dije, pues ahora voy a regar yo. Y empecé a regar. Hasta 10 años. Aquí he llegado a regar hasta 90 pinos. Y he salvado, por lo menos, se han muerto algunos porque estuve enferma, pero bueno, unos 75 pinos todavía son los que viven y tengo algunos que son más grandes que yo, pero mucho más grandes. I el regidor Pep ens comentava de quina manera vosaltres ens sentiu motivades per a fer això, no? Porque para mí es como un niño recién nacido. Tú lo ves desde pequeñito y ves que se muere y te duele. Entonces yo de pequeños empecé a aprender, depende del color que tiene, si les hace falta agua, si no les hace falta agua. Si están amarillos es que tiene un gusano que se está comiendo la raíz. Si tienen blancos que es un hongo. Entonces he llegado a conocerlos y para mí es
yo los quiero, es la verdad, para mí es algo muy importante y además que amo los árboles y la naturaleza, siempre, y eso es el motivo. Faria més falta en el món gent com vostè? Pues sí, yo, mire, cuando vienen a plantar, yo les digo lo mismo, plantar pero venir a regar, pero no vienen. És una llàstima, veritat. Todos los años vamos adoptando, ay, ala, y al final, sin querer, he llegado a plantar, a regar un gasto que tenemos, porque lo hacemos nosotros, que hemos llegado a traer hasta 200 litros de agua. Y en verano venimos hasta 3 veces. I per voluntat pròpia, tot això? Claro, me trae mi hijo, mi marido, me nos traen ellos. Y regamos con mucho gusto. Yo, la verdad, en verano, si paso una semana que no rego por algún motivo, pues me cuesta dormir pensando en ellos. En serio, no por decirlo, pero es verdad. Me he concienciado tanto con ellos que para mí es un hobby, más que un hobby, es algo familiar. Sí, i això, nada más que por eso. Vicky, tu de quina manera ho veus, això, igual, no? Que ho agafeu com algo que ya es com vostre y que ya que mantenir-ho. Hombre, es que la montañeta antiguamente estaba llena de pinos y carrasca de todo tipo de árboles y ahora solo vienes y hay olivos. El olivo no es un pino autóctono de aquí, entonces nos da mucha lástima venir y que no puedas estar sentado bajo la sombra de un pino. Es una verdadera lástima que estemos desperdiciando nuestras montañas, que la tenemos tan cerquita de casa. Entonces, pues da un gozo venir y realmente me da gozo decir, mira, los ha regado mi madre, están ahí gracias a ella realmente. Y nada, todo por ella y por la montaña. Y vosotros también participáis en Sí, somos 4 hijos y a veces viene uno, a veces venimos los 4. El día que vienen los 4, 200 litros trae. Que viene uno, trae 80 litros. Con garrafas de 8 litros lo subimos cada 2 garrafas por persona, dando viajes hasta los árboles, que es un poco costoso. No de dinero, sino de esfuerzo y de tiempo. Tienes que coger el agua desde casa, la tienes que subir aquí, tienes que bajar con el agua al árbol, luego volver y así cada 2 días. Un poco de faena. Y es curioso porque mucha gente pues quiere mantener o quiere venir a esto y que esté conservado, pero muchas veces no lo propician, ¿no? Nos han llegado a decir, oye, yo he plantado esos, ¿me los puedes regar durante el año? Perdona, vienes tú, ¿no? Que también tienes tiempo, eres una persona jubilada, que fue el caso. Y nos dijo, ya, es que yo venir aquí cada fin de semana, digo, ya, pero el bar sí. Entonces no te cuesta nada, vienes aquí, tienes una botellita de 1 litro de agua, regas tu árbol y te vuelves a ir a casa, tan fácil como eso. Exactament. Qui quiere puede. Incentivaríeu a la gent a que fer este tipus de coses, de vindre a plantar el seu arbre y de mantenir-lo, sobretot de regar-lo y cuidar-lo? Hombre, pues sí, con que cada persona cogiera un árbol, en cuestión de 10 años tendríamos la montaña llena de árboles. Con que cada uno se cogiera un árbol, simplemente uno, llevamos nosotros 90, imagínate la diferencia. Bueno, pues nosaltres des del programa Agronatura vos donem l'enhorabona perquè tingueu aquesta iniciativa y esperem que la pugueu seguir per molts anys més. Hombre, yo también, todo lo que dure mi madre y más, porque es la que nos da la paliza. Yo les digo que cuando me muera que sigan, que sigan. Que seguissin per molts anys esta iniciativa. Ya tengo 70 años. Quina meravella, Pep, d'aquesta iniciativa, d'aquestes persones que mantenen també esta zona aixina. Fa goig que n'hi hagi aquestes persones que en il·lusió tinguen la muntanya com a seu, perquè és de tots, no? I en aquest sentit pues, estem molt pagats i molt contents, la veritat. Pues si te pareix ara, anem a conèixer a estos alumnes i a un poc les persones que estan amb ells. Vols que te presente primer a l'alma mater d'Interpreta en Natura, que és Paco? Clar, coneguem a Paco i així podem seguir amb aquest reportatge que els estem mostrant a l'Agronatura per a conèixer de prop totes aquestes iniciatives que es duen a terme. Ara el veuràs vestit d'explorador, però la visita és teatralitzada i bueno, ell mateixa te ho explicarà. Mira. Paco Camarasa és monitor d'Interpreta Natura i va explicar-nos un poc totes aquestes activitats que es van duent a terme així, a la muntanyeta de Sant Salvador. En què consisteixen, Paco? Hola, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Comenta'm, Paco, quines activitats es duen a terme i des d'Interpreta Natura com col·laboreu amb l'Ajuntament per a que es facin realitat? Bé, duem molts projectes de conscienciació i d'educació ambiental, però en aquest concret en el que estem hem tractat de dur tots els col·legis del CIRA per a conscienciar-los respecte a la problemàtica de la muntanyeta de Sant Salvador. Així n'hi ha molta basura, la degradació de la muntanya és gran
Aleshores hem dissenyat diverses activitats i tallers teatralitzats, sempre amb personatges que són els fils conductors de la història que volem que els xiquets comprenguen. I bueno, així tenim a Gaia, que és la fada que apareix, per a que els xiquets puguen ajudar-la. Gaia està molt malalta, igual de malalta que està a la muntanya. Aleshores jo sóc el forestal que l'ha conegut i els xiquets venen a ajudar-la a ella. Aleshores què fem? Doncs fem primer la teatralització on impliquem els xiquets en el problema, després plantem uns arbres, després d'això fem un concurs d'arreplegada de fems que durant 10 minuts els xiquets arropleguen tot el que poden, el pesem i aleshores anem a veure quin d'escoles d'Alzira guanya. Després tenim un collage on fiquem el signe del collage, units per una muntaneta. Tots els xiquets, uns 1000 i pico xiquets, han ficat el seu nom i han apegat en aquest collage algo de deixalles que hem trobat en la muntanyeta. I després fem menjadors per a aus ecològics, que així tenim a Gaia treballant en els companys. Se fa en pinyes, farina i menjar de pardalets. Una vegada estan rebossades, les llancem als arbres i tenim un menjador ecològic per a l'avifauna. Anem a preguntar-li a Gaia a veure en què consisteix aquesta activitat. Gaia, conta'ns, què esteu fent? Bon dia, doncs mira, necessitava l'ajuda de tots els xiquets d'Alzira, en aquest cas avui dels del Carmen Picó, i han vingut a ajudar-me, hem estat fent coses per ajudar a la flora del paratge i ara anem a ajudar a la fauna amb aquests menjadors de pardals. Compte, que has après? Que has après moltes coses. Que no tenim que tirar plàstics, vale? Perquè si no, els animals i tot el món és mal. Tots patim les conseqüències, sí, veritat? Tots. Per exemple, un peix se menja el plàstic i després nosaltres, com matem els animals, nos ho mengem. Has après a muntó, eh? Molt, molt. A més, estan molt conscienciats, veritat que sí? I el món, vale, si tu tires una colilla, després se crema la muntanya i és mal pels animals. I és important que tota la gent que està veient-nos que ho sàpiga, que totes aquestes coses són molt importants per a cuidar la natura, veritat? Sí, perquè si no va ser un desastre total. És una llàstima que els xiquets estiguen tan conscienciats i m'ajuden tantíssim, que m'ajuden a millorar la meva salut perquè he estat malalta. Quan els humans li feu mal a la natura, jo emmalaltís. I jo estic constipada, de fet. I ells estan ajudant-me molt, molt, molt. Voleu veure com ho llancem? Sí, ensenyeu-mos-ho. Vine-te'n amb mi, que te toca a tu llançar-ho. Vine. Bueno, doncs Gaia, ja que hem vist aquests llançaments, ara comenta'ns com ho fas. Doncs conta la recepta, mira, simplement posarem un poquet de farina, posarem un poquet de menjar de pardalets o de roedors, de hàmsters, i un poquet d'aigua. I farem la mescla en la mà. Als xiquets els agrada molt pastar, és molt sensorial i a més és molt divertit embrutar-se, Una vegada tenim la mescla feta, el que fem és lligar 2 pinyes amb un fil de pita, tot molt natural, tot biodegradable i molt sostenible, i llançar-les en la intenció de que es queden penjant d'un arbre, per a que els ocells puguen veure. Ai, me farà falta més aigua, veure? Algun ajudant per a Gaia que agafi aigua? Algun ajudant. Espera, poseu-se un guantet, posa-te-lo i així m'ajudes. Bueno, així estan ells ja fent la seva mescla. Però així teníem Estela, que ens havia contat tot això que ha après avui, que en són una barbaritat de coses. Veritat? A tu t'agrada això de la mescla per al menjar els pardalets? Molt, perquè és molt bo pels animalets, perquè mengen al piste. I així estan també en la seva natura, veritat? Sí, és molt bo. I tu que has llançat una d'estes pinyes, bueno, quina meravella, quin llançament has fet? Sí. I has après molt avui? Sí. Quines coses? Compta'm quines coses.
Bueno, el millor és llançar les pinyes al l'arbre. I una vegada les llances, després què fan els pardalets? Se minxen. Acudixen, no? Sí. Bueno, ja heu passat un dia meravellós, no?, entre companys i tot. Sí, un solet de meravella. Quants quilos de feu heu arreplegat? Uau, Molts, no? Quasi que ni podem comptar. jo diria que massa. Massa, no? Per això millor, massa millor, perquè així no en queda per la muntanya. 3 quilos. 3 quilos de fem, mare meva, això vol dir que la gent embruta molt. I no s'ha d'embrutar. No, massa contaminació. I n'hi ha que mantenir la natura neta, que sí? Sí. Molt bé. Anem a seguir veient a Gaia sí, en l'elaboració. Quin és el teu nom? Davínia. Davínia, i tu què estàs fent? Conta-li, què estem fent? El menjaré per als pardalets? On estem posant-lo? Dins dels forats que ens deixa lliure la pinya. Veritat que sí? Sí. És com un reservori. I què faran els pardalets després? Aniran i què faran? Menjar. Clar, després ho mengen i així nosaltres els... Vale, Davínia. Ahí. Ole, campeona. Més. Bé. Mira, anem a fer aixina. Més. Ajuda'm. Eso és... És superentretingut, això, és més divertit, eh? Quina meravella i com estan aprenent estos joves. Bueno, Gaia, moltíssimes gràcies per la teua també participació en aquest programa i també enhorabona per la tasca que desenvolupeu. Gràcies a vosaltres per fer la difusió i no deixeu de vindre, que ens va bé, que els xiquets es motiven molt. Ja se n'aneu, mira. Ens quedem un poquet més a veure quines cosetes més feu, val? Ens quedem per ací, a veure. Tornem amb Paco i aquesta ocasió acompanyat d'Antònia. Antònia, quantes coses heu après avui, així, veritat? He cogido una cosa que hay y ya está. Heu agafat fem de terra, no? I l'heu portat per a tirar-lo a la basura, que és on deu estar el fem. Coger la cosa del suelo, está sucio y después cogerlo rosado. Clar que sí. Han après un muntó, veritat. Hem estat parlant amb alguns i quina experiència més magnífica en plena natura i que aprenguin així és impagable, no? Sí, després quan se'n van, després els anem a donar un carnet de guardians i guardianes de la muntanyeta, aleshores n'hi haurà que tindran cunyos extraordinaris com Antònia per fer-ho també. Què passa? Que els involucrem d'aquesta manera emocionalment i ja sempre vindran a cuidar a la muntanyeta i s'ho passen superbé. Clar que sí, animaríem a tota aquesta gent que està veient-nos en les seues llars a que també facin això, veritat, Paco? Bueno, jo crec que sí, simplement en que totes les famílies, quan venen a passejar amb els fills, dugueren 2 litres d'aigua i regaren algun dels arbrets, simplement en la col·laboració ciutadana recuperaríem esta muntanya per a tots. I bueno, Antònia, ensenya-los, si vols, el carnet que s'aneu a endur. Ala, que xulo, eh? Així ficarem el nom d'Antònia i anirem ficant-li els segells com a que és una cuidadora de la natura. Associació de Guardians i Guardianes de la Muntaneta. I ja per acabar, necessitem conèixer l'opinió d'aquests professors que han acompanyat els seus alumnes en aquesta activitat. Estem amb Javi i Natàlia i són profes d'aquests alumnes i anem a conèixer-ho. Javi, què tal l'experiència? Home, l'experiència ha sigut molt xula, els xiquets els ha encantat, han pogut plantar 5 arbres, que molts no l'havien fet mai en la vida i les ha il·lusionat molt. I la veritat que l'activitat en conjunt és molt profitosa per als xiquets, per a nosaltres també. Hem aprofitat que estem treballant el reciclatge en el col·le i després de plantar els arbres hem estat 10 minutets agarrat fem i en 10 minutets hem agarrat 3 quilos i pico, no? Sí que si des d'aquí es pot conscienciar un poc als fumadors, sobretot, que han agarrat moltes colilles, no? I que costa poquet a lo millor tirar-les, però bueno, ha sigut un dia molt xulo. Natàlia, el centre de les seues aules per aportar-los així en plena natura és una meravella. És una meravella. Ells estan molt il·lusionats, estan encantats i sobretot se n'aniran a casa conscienciats. La tasca ara és dels majors tindre aquesta consciència per el mig ambient perquè l'estem destrossant. Tenim una muntanyeta així en el Sira molt boniqueta
i la gent en estiu l'aprofita molt, bueno, en estiu i en hivern, perquè en hivern pega el solet i s'està molt a gust, i hauríem de pensar que el fem o se'l tenim que endur a casa, o tirar-lo a les papereres o on siga, però no tirar-ho per ahí. I com ha dit Javi, hem arreplegat moltíssimes colilles. És una llàstima que no estiguen conscienciats els fumadors de guardar-se la colilla com fem els que anem a la muntanya, en el calcetinet o en la sabata. I els nostres nens jo crec que ja s'han conscienciat i han fet moltes coses que en el col·le no fem, han preparat les pinyes per a donar de menjar i la veritat que mos agrada moltíssim aquesta activitat. Aspectes que els han quedat molt clars, sobretot hem parlat amb Estela, una de les alumnes, i ella mateixa ens ha contat lo de les colilles, la importància de tirar-les on s'han de tirar, perquè si no poden provocar un incendi i acabar amb tot això ràpidament. Sí. També hem trobat molts sobrets de ketchup que pareix ser que pugen a sopar i se'ls oblida el sobre de ketchup per la muntanya. Però jo crec que la base, que són els nostres xiquets, estan conscienciats ja i tenim que continuar treballant en això. De quina manera, Javi, els alumnes que avui visiten aquesta muntanyeta de Sant Salvador aprenen i d'alguna manera què treballem amb ells, no? Fent això del reciclatge i de cuidar la natura? Hombre, una cosa molt important és consciencient en viu, no en paper ni en el cole, consciencient en el puesto que toca, què han de fer, no? Com han de comportar-se en el medi ambient i com cuidar-lo, no? Paco ens ha ensenyat 4 cosetes faciletes i importants que són bàsiques i que ells les interioritzen molt fàcil, no? I jo crec que això sí que els ha quedat, per el que s'han comentat, per el que s'han vist i els coneguen, sí que són coses que els han quedat i que esperem que interioritzen, no? I que puguem transmetre a les seues famílies per a quan vinguen en ells ja puguem ensenyar-les també. Una meravella, des de luego, per a tornar a repetir aquesta activitat. Sí. Ojalà se torni a fer més anys i ja duguem uns quants anys este any a la muntanyeta, l'any anterior a la Casella crec que va ser, i anem recorregant totes les muntanyes d'Alzira, que tenim una meravella de muntanyes. Està molt bé, que continuï. Si és per nosaltres, que continuï. Que continuï, no? Per a repetir també, Javi. Sempre que siga possible. Pues moltíssimes gràcies als dos, Natàlia i Javi, per haver-nos atès. Molt agraïts. Gràcies, Javi. A vosaltres també. Aquests joves, sens dubte, ens han donat una lliçó de vida. Ens han donat una lliçó pel que fa a el cuidar els nostres paratges naturals, en concret en aquesta ocasió la muntanyeta de Sant Salvador d'Alzira. Nosaltres despedim aquest reportatge des d'ací, rodejats de plena natura.